imatge. En primer lloc, bona nit a tots i disculpeu el retard, venia de València i desafortunadament des que vaig treballar a Castelló en la redacció de Radio 9 des del 96 al 98 havia vingut molt poc a Nules i m'he fet un boli que era d'un altre lloc. Jo soc periodista, soc espectador de Radio 9 i de oient de Radio 9 i espectador de Canal 9, jo ho veia tot, amb la qual cosa veia tot i per tant sé que hi havia coses molt bones. I a diferència de tots que diuen jo no veia mai Canal 9, jo ho veia tot i no soc del PP i ho veia tot. Ho veia tot i jo era un gran espectador de Canal 9-2. Canal 9-2 feia les millors coses que s'han fet mai en la història dels valencians. És més, jo ho veia tot perquè a pesar de que pogueren fer coses males, podia apagar. I ho feia perquè jo soc de la gent que jo als 4 anys no parlava castellà. Jo vaig aprendre el castellà mirant la tele, mirant televisió espanyola. Quan hicieras de un globo, 2 globos, 3 globos, diem para que mañana podamos madurar. Jo vaig entendre, pensar que diem madurar i no madrugar, perquè madrugar no sabia el que dia. En el meu poble diguem alçar-se en jorn, sobretot abans de la bendigna. I vaig aprendre això, als 10 anys vaig aprendre que en la meva llengua es podia escriure, que no ho sabia. Quan vaig veure un primer text escrit en la meva llengua pensava que era francès. I el dia que van inaugurar Canal 9 ens ajuntarem els amics per anar a veure-ho. Sinó que per mi era una cosa important, perquè ma mare es va deixar a l'escola als 13 anys perquè li parlaven una llengua diferent i ma abuela no sabia parlar el castellà. Per tant, això és el més important que anem a perdre. Podem tenir una mala tele, podem tenir una tele horrorosa. Jo crec que el Canal 9-2 era el millor, de lo més potable, de fet era l'únic que veia. Perquè em pareixen que les teles privades són una caigrat, perdó, i disculpeu que digui això. Alfonso Rojo, en La Sexta, que era tot el món, Alfonso Rojo resulta que era malíssim quan eixien els programes de Canal 9. I ara resulta que fas debats a La Sexta i tu van a veure-ho. Però escolta, era igual de roïn quan eixia en Canal 9, igual de manipulador, igual de fatxa, igual d'impresentable quan eixia en La Sexta. Lo que pasa con La Sexta de los progres, pues los progres lo tenemos que ver. Pues no, señora. Quan un senyor era fatxa en Canal 9, és fatxa quan parla en la tele de los progres. I jo soc de los progres. En tot això, aquesta és una lectura que crec que hem de partir de començar a fer. El que ens han llevat és la ràdio i la tele que parlaven la nostra llengua. I per a molts, i no em cansa de repetir-ho, és a dir, ma abuela només parlava aquesta llengua, i una cosa tan bàsica com un madrileny que agarra i posa la seva tele a Xina, doncs ma mare, que no parla massa bé el castellà, parla bé, però no parla massa bé, resulta que està aconseguint en Dinamarca, perquè no hi ha cap tele ni cap ràdio que parla la seva llengua, i això és el fet més greu que ens ha passat. Pot ser una cosa roïn, i poden manipular-te. En aquests moments, Televisió Espanyola cada dia manipula més, però, escolta, la solució no és tancar-la, la solució és que funcioni. Aquesta és la primera qüestió del dany que ens han fet com a societat. Resulta que sí, hi havia molta gent que érem iguals. La Constitució espanyola, que tanta en la boca tenen quan hi ha referèndums catalanistes, independentisme i tal, diu que tots els espanyoles somos iguales ante la ley. Però resulta que nosaltres ja no. Nosaltres som de segona divisió, som menos. Som com els negres d'Alabama. És com si ens hagueren dit de sobte, senyores, vostès ja no poden tornar-se a sentar en els blancs. Som menos. Quan vam aconseguir això, som un gueto. Un gueto, l'únic gueto d'Espanya, els únics ciutadans espanyols que no podem veure ni escoltar ràdio ni veure tele en la nostra llengua. I això no li passa ni a un madrileny, ni a un murcià, ni a un basc que parla euskera, ni a un català, ni a un gallec, ni això. Ens passa a nosaltres. Som els únics espanyols, que som espanyols de segona. Ens sentim o no ens sentim espanyols? Som de segona, respecte a la resta de gent. Per què? Perquè una cosa tan normal com veure tele en la teva llengua no la pots fer. Estàs conseguint en Dinamarca o t'has d'anar a un altre lloc o buscar a internet i estàs net. Som menys. I ho ha triat uns senyors que tenen el vot legítim del poble, de molts valencianoparlants, de molta gent que està en contra d'això, i de molta gent honesta. Jo en tinc molts a la meva família que van votar al Partit Popular perquè pensaven que anaven a resoldre el tema del paro. I resulta que els mateixos que van anar allà i que honestament van confiar en aquestes persones perquè els arreglaren el problema del paro, han vist com per a tirar a treballadors han agarrat la policia i els han impedit entrar en el seu lloc de treball. Això és una vergonya espectacular. Això és una vergonya que els hauria de caure la cara de vergonya el que ha fet això. És a dir, portar a la policia perquè treballadors no puguen treballar. Perquè aquí hi ha una cosa que estem debatent així és per què s'ha produït el tancament. És que no s'ha produït el tancament. S'han parat les emissions. Han dit que ho fan perquè no tenen diners pels hospitals, per no sé què, tot mentira. És que
Radio Televisió Valenciana no s'ha tancat. Nosaltres continuem pagant-nos les nòmines. I hi ha un procés de liquidació que pot durar 3 mesos. I a nosaltres estan pagant-nos 200.000 euros diaris en nòmines cada dia, 200.000, 400.000, 600.000, 800.000, 1 milió diumenge passat. I amb el que va d'això portem quasi 1,5 milió d'euros des del dia 29 que van tancar fins avui pagats de diners públics per tancar. Però que quan van tancar, la primera tancaeta de pagar la FAP i això és no poder emetre 3 milions de publicitat que tenien contractats per la campanya de Nadal. En això anem a 4,5 milions d'euros tirats al fem. Però és que el que diuen és que possiblement anirem en aquest procés perquè s'ha d'obrir un període de negociació, d'un expedient de selecció de contractes i anem al mes de març i estaran pagant les nòmines. I s'haurà gastat 1/3 del pressupost que teníem per a 2014 la Generalitat Valenciana per a personal en Radio Televisió Valenciana en tirar-nos. Però és que damunt, pagant-nos el mínim de la reforma laboral, se'ns haurà de pagar una anualitat per treballador cada any, a la qual cosa anem a gastar-nos quasi tot el pressupost pel funcionament des del juny del 2015. Però és que a banda hauran de pagar els drets que tenien contractats d'emissions, compensar a les televisions, a les productores de televisió que tenien contractats drets fins a 2020. I haurem d'estar pagant això al guany. Que enguany van gastar-se 130 milions d'euros per a tancar-la quan tindre-la en marxa en costava 78. Aquesta és la realitat econòmica del que està passant. Quan adueixen raons econòmiques és fals. I quan contraposen sector públic contra sector privat també és mentida, perquè resulta que això, quan contraposen Radio Televisió Valenciana o Sanitat i Benestar Social, és una gran mentira. El que passa és que diuen, si tanquem la tele, tindrem l'eslabó més dèbil per a poder després anar a per l'educació i per la sanitat. Si el poble no reacciona a aquest atac al sector públic, després anirem a pels altres, perquè l'única qüestió, com bé apuntaven, era la privatització. La privatització la portava Eduardo Zaplana en el seu programa electoral de 1995, no la van poder fer, ho van intentar, perquè van governar en Unió Valenciana i Unió Valenciana no la volem, ho van tornar a intentar en la segona legislatura que tenim majoria absoluta, ho va anunciar Eduardo Zaplana en 2001, en 2003 van intentar posar-ho en marxa. Nosaltres, encara que diuen, és que els treballadors de Radio Televisió Valenciana no s'han manejat mai, no és cert. En 2002, octubre de 2002, ja estàvem en el comitè d'empresa, vam estar eixint a manifestar-nos al centre de treball durant mig any, tots els dies, i convocàrem protestes en la ciutat de València. Anàrem als tribunals, paràrem la privatització en el Tribunal Suprem. I la nova llei audiovisual que ha aprovat el PP quan ha arribat al poder ha anat agarrant tot allò que la sentència del Tribunal Suprem sobre la privatització de Canal 9 de 2003 va declarar que era il·legal i no ho van poder fer, ho han canviat per poder privatitzar les televisions autonòmiques en la nova llei audiovisual que van aprovar en 2012. Van agarrar la sentència i dir tot això és il·legal, cae por esto, por esto y por esto, pues tot això ara és legal i es pot privatitzar, i així no ho veurem. Fan un pla per a privatitzar en aquests moments. Què passava primer? Per tirar a quants més treballadors possibles, perquè com més treballadors tiraren, més oportunitat de negoci. I perverteixen totalment el que és un expedient de regulació d'ocupació, perquè desafortunadament, com que la societat està en crisi, tots estem vivint a les empreses situacions de crisi. I tu veus que te'n vas a una i dius, escolta, anem a veure si en lloc de tirar els treballadors fem un ERE temporal o prejubilem alguns o la gent més major se'n pot anar en una baixa incentivada. Ahir no, ahir han dit al mínim de la reforma laboral i si en tirem a 1.200 millors que 1.100. Per què? Perquè com més forat deixes, més el podràs omplir en empreses privades. I ahir hi ha dues empreses privades que s'apunten a quedar-se en totes les autonòmiques. Una, la del marit de la Cospedal, que és Vértice 360, i l'altra, la de Miguel Ángel Rodríguez, l'exportador d'Aznar, que crea Sequoia. I en eixes creen des de Madrid dos grans productores per quedar-se totes les televisions privades autonòmiques d'Espanya. I anirem privatitzant-les. Algunes naixen privatitzades en els anys 2006-2007 i les nostres, que eren les del 89, que eren les de més poder, diguem, més grans, diuen, ahir hi ha una capacitat de negoci espectacular. Anem a tirar a la gent i com més en tirem, més oportunitat de negoci.
Què passa? Que ho fan a lo bèstia. Ho fan a lo bèstia i diuen, però hem de tirar damunt a la gent que tingui oposició, hem de buscar i hem de fer-ho com nosaltres vulguem, aprofitar també per a fer una neteja quirúrgica. Els tomben absolutament l'expedient de regulació d'ocupació per irregularitats. I una de les qüestions per les que tomben l'expedient de regulació és, bàsicament, perquè en ningú moment la direcció de l'empresa ni la Generalitat va voler negociar amb la representació dels treballadors. Tenien una idea preconcebuda que era tirar al màxim nombre possible de treballadors i l'havien d'aplicar. I no van estudiar cap mesura alternativa que es va donar la representació legal dels treballadors, en aquest cas nosaltres, per a evitar tirar a tanta gent. L'objectiu era tirar-ne molts per a fer negoci. Què passa? Que es tomben la sentència per aquest factor, per falta de negociació, per mala fe en la negociació, per ocultació d'informació a la part que representa els treballadors, perquè amagaven tots els costos i tot el que havien fet d'avaluacions de quant eren els costos de la privatització, perquè si els havien de comparar resultaven més caros que fent tots els treballadors propis, però ens van ocultar, i també per una qüestió, per vulneració de drets fonamentals dels treballadors quan aplicaren l'ERO. Ho tomen per tot això i a partir d'ahir hi havia una solució molt fàcil, molt senzilla que nosaltres posarem damunt de la taula. Dir, bueno, si vos han dit que heu fet un expedient de regulació d'ocupació malament, que no heu tingut en compte ni prejubilacions, ni baixes incentivades, ni eixides que tenen en compte en qualsevol empresa que volen que tingui viabilitat, agarreu aquestes fórmules i estudiem-les. I nosaltres les agarrem, les estudiem, mirem quant costa i diu, quan voleu gastar-se l'any que ve en gastos laborals? 37 milions d'euros. Doncs us plantegem això. I si no aconseguim, rebaixem la plantilla de 1.600 a 919 persones. I si en això no aconseguim reduir el cost, ens posem tots els que quedem en un ERO temporal d'anar-nos un mes i mig a l'atur en 2014 i 2015. En tot això, en 68 milions d'euros d'aportació de la Generalitat, Ràdio i Televisió Valenciana complix estrictament els gastos que té pressupostats el govern valencià. I diuen, no. I en 3 hores, abans d'escoltar-nos aquesta proposta, en 3 hores diuen, es tanca. I tanquen perquè no els ha llistat el negoci. Perquè el negoci volen agarrar els diners públics i donar-lo a televisions privades. Punto i pelota. I no hi ha ninguna altra justificació, perquè estan gastant-se, pagant-nos 200.000 euros diaris en nòmines a tots els treballadors. Això és perquè no treballem. És indecent. És indecent perquè nosaltres volem treballar i volem eixir i fer la feina. Les conseqüències, i acabo ràpidament, i disculpeu-me que m'hagi enrotllat un poc massa. Les conseqüències d'això és, bàsicament, per als treballadors, a nosaltres ens afecta molt i és molt important en el personal, però crec que de totes les conseqüències és la menys greu, encara que a nosaltres sigui la que més ens afecta. D'entrada és tirar a 1.600 treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, però també és desmantellar tot un sector audiovisual. En aquests moments, com a treball induït a Ràdio Televisió Valenciana, hi havia 4.000 persones treballant. Jo he tingut l'oportunitat de fer algunes xerrades d'estes amb companys que treballaven actors de l'Alqueria Blanca que diuen que això arruïna el sector, el tenien molt difícil, estaven començant a conèixer-se, a donar-se a conèixer. Eren actors que començaven a anar a fer obres de teatre per pobles i donant un poc de vida. Això s'acaba, perquè si no el coneix la gent per la tele, perds espectadors, perd la cafeteria del teatre, perd no sé quantos, i estàs empobrint el país en general. I després la gent estudiant d'audiovisual estan nets perquè hauran d'emigrar. En animació, en aquests moments vaig estar l'altre dia també a la Facultat de Belles Arts en un màster d'animació i la gent es veu condemnada a fugir. Els productors valencians ja estan buscant en TV3 i en altres productores de fora vies d'eixida. És a dir, arruïnen tot un sector i un sector damunt innovador i de producció intel·lectual enriquidora per a la societat. I després té una conseqüència devastadora per a la nostra llengua i pel nostre coneixement com a poble. Perquè un poble de per primera que no es coneix, i això ajudava, és a dir, jo ho he de dir que jo perquè vaig estar així treballant 2 anys, però la Madalena de Castelló, per moltíssima gent l'han coneguda gràcies a Canal 9, això era una gran desconeguda, però es que hi ha coses, fins i tot l'altre dia ens diuen de Requena. La Fira de l'Embotit de Requena ha aportat gent que ha anat des de València allà en caps de setmana a veure i tal, perquè ho han vist per Canal 9. Això no es coneixia i això ha donat turisme i ha donat riquesa. Tot això es perdrà també.
i té una pèrdua fonamental per a la